Acabem esta ronda d'entrevistes especials de les Falles 2013 parlant amb els representants de Junta Local Fallera. Per això ens acompanya el seu president executiu, Quique Sanz, i el vicepresident primer, Francesc Llopis. Paco, Quique, gràcies per atendre'ns, sobretot en este marc incomparable com és l'exposició del 19 d'enguany. M'agradaria començar parlant amb tu, Quique. Falta, estem a pocs dies d'entrar en la recta final de, de les falles de 2013. M'agradaria que feres un primer balanç del que, del que està sent aquest exercici faller. Bueno, si tinc que fer el balanç de lo que és l'exercici és una cosa i si tinc que fer el balanç de lo que són no, les falles... No, és perquè ahir encara no m'ha arribat de l'exercici. Si tinc que fer lo de l'exercici, pues bueno... <laughs> del que portem fins ara, pràcticament tot. Ha sigut un exercici tot? realment descomplicat. O sigui, jo porto molts anys uh així -huh i realment és dels més durs o dels més difícils que hem viscut, tant a nivell de la pròpia Junta Local com a nivell de les comissions. Uh -huh. Ha sigut un, un exercici de, de retalls, ha sigut un, un exercici de, de molts fallers borrar-se, ha sigut un exercici de no rebre les subvencions quan tocava i per tant eh, el no complir en aquests objectius que tenies marcats ha implicat un, un retard en tot el que més uh -huh. i per tant pues, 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 ha sigut un exercici molt complicat perquè hem hagut de fer front a coses de l'any passat i, i d'enguany doncs eh, ha, sigut, ha sigut realment de dificultós i, i totes aquestes dificultats comporten a més un un malestar, uh -huh. quan tens que prendre mesures o o o adoptar acords que no són massa populars, per dir ho així, pues doncs tot això crea malestar, crea confusió, crea conflictes, crea polèmiques i tu has d'estar així defendent el que, lo que n'hi ha, i el que n'hi ha és el que, lo, lo, lo que hem tingut. Uh -huh. Entonces, pues sí, ha sigut un, un, un el, el balanç que el puc fer és, és d'exercici de complicat. Uh -huh. Sobretot pel que estàs comentant, en matèria econòmica ha sigut complicat per aquest retall de subvencions. M'agradaria un poc que, que en quin pressupost heu comptat en guany i quin ha sigut aquest retall de la subvenció municipal. el pressupost d'enguany ha sigut el mateix que l'any passat. O sea, tenim uns diners que ens donava per subvenció directa a Junta Local, l'Ajuntament. L'any passat ja, ja es va veure reduït a la meitat i en guany tenim el mateix. Mm -hmm. En la dificultat que el comentava, que el que l'any passat vam cobrar cobra fa tres mesos. Entonces, fa tres mesos hem tingut que, que fer-nos fer càrrec o fer front a les despeses que ja havíem generat l'any passat i, i començar de nou el, les falles del 2013 pràcticament quan ja estaven les falles del carrer. Mm -hmm bueno, també és de veres que en guany pues, els compromisos de pago i tal s'han complit i, i estem en una situació un poc més ventajosa que l'any passat en aquest sentit. Heu hagut d'anul·lar fins i tot actes que teníeu programats per falta sí. de pressupost? Sí, en guany s'ha anul·lat bàsicament el mig any faller, o sigui, sea, el, més, el més popular o el més transcendental ha sigut el mig any perquè en aquell moment, en el mes de setembre, no havíem cobrat la subvenció de 2012 i per tant no podíem fer front a gastos uh -huh. tenint factures pendents de pago. Entonces, considerarem vosaltres que era lo, lo més apropiat ho consultarem els presidents, els presidents recolzaren la nostra proposta i, i finalment varen tenir que suspendre l'acte, pues, per, bàsicament per això, per no, per no poder atendre els pagos. No? Uh -huh. eh, Quique, a peu de carrer entre el Montfaller local sí que enguany també ha hagut una certa polèmica pel canvi de, de celebració en la data de la, de la Gala Fallera per, per motius d'ajust amb, amb l'agenda personal de, de l'alcalde. Eh, què és el que realment ha passat ahir? Realment ha hagut un, malestar? Veure, canvis, canvis de data i canvis d'actes han hagut sempre. O sea, uh -huh. Tu programes una, una, un calendari de festes de la Junta Local Fallera en el mes de juny, el presentes a les presidències en el mes de setembre, bàsicament perquè les falles s'organitzen els seus calendaris en, en arreglo a el que, que són els actes col·lectius. Tu presentes unes fetges, presentes uns actes que després poden ser modificats perquè, perquè al final depenen de molts factors per poder-los celebrar. Enguany ha vingut el cas de la gala fallera i els disfraços. Bueno, el problema uh -huh. bàsic ha sigut la gala fallera, que aquest dia pues, no podíem estar tots els que teníem que estar. Pues, bueno, ha sigut un canvi com s'ha fet altres anys en, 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 els mateixos actes. O sea, no ha sigut cosa d'enguany, sinó que, que pues, pues sí, al mm. llarg de la història de l'ajut local sempre s'ha hagut de fer algun canvi. Sí, sí que és de veres... Criticat, que en canvi possible, criticat. Sí, eh, la crítica possiblement ha vingut perquè en ha sigut en menys temps uh -huh, o en menys uh -huh. antelació de lo, de lo, de lo previsible. Uh -huh. o sea, si vosaltres en, en, en el mes de gener... Ho haureu sabut, la gent haurà ha tingut temps de... Havíem presentat ja uh -huh. un calendari tancat modificar aquest calendari ja tancat és el que ha generat aquestes molèsties. Però realment, bueno, pues, tampoc ha sigut tan transcendental el, mm -hmm. el canvi, no? Mm -hmm. ni tan dràstic, ni tan calamitós per les falles. Quique, temes com aquests que estem comentant, com el de problemes econòmics, no? del retall de pressupostos, temes d'aquests de, de, de pues, que hi ha certa polèmica en, canvis de dates i en què la gent realment faller critica, tot això provoca un cert desgast entre junta local, falles i ajuntament? Evidentment, sí. O sea, está claro, es lo que uh -huh. te he comentado al principio. O sea, todos estos problemas, todos estos. Estos demores, uh -huh. estos. Claro, porque mientras todo va bien, claro, ¿no? Todo eso crea. Eh, todo, crea conflicto. Es conflictos uh -huh. ocasionen, pues, charraes, damunt, hiperwissas, que, que la red social. Uh -huh. Tenemos millas de, de, de comunicación, uh -huh. para expresarles nuestras inquietudes opinions. o nuestras uh -huh. opiniones. Entonces, lo que antes quedaba dis de un casal. ara transcendeix a les xarxes socials i, i ho veu tot el món i, i, i el que no sabia res s'entera per ahir i opina, uh -huh, uh -huh. també sense saber. En, molt, en moltes ocasions, i trobo que en la gala ha passat això, eh, s'ha xerrat més de del que sabia. O sigui, també la gent ha fet gros algo que realment no era tan gros. O sigui, canviar un fin de setmana per un altre, jo crec que a ningú a ningú mos, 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 mos perjudica tant o mos beneficia tant o, mm. o sea, estem parlant de set dies vale que tenim un calendari programat però, però bueno, la repercussió ha sigut més mediàtica de lo que realment mm -hmm. ha, ha ocasionat al final eh, perquè s'han celebrat els dos actes i els dos actes han sigut estupendos o sea, ha hagut gent en els dos actes i la, la gent tí, ha, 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 la gent ha respost, participat claro. Mm -hmm. Canviem de tema, Quique. En guany, eh, el dia 18 és festiu, per tant, les festes falleres en guany pues, doncs van a, van a celebrar-se en un llarg pont festiu de dissabte, diumenge, dilluns i dimarts. Eh, creu que això farà que, que la gent visca més les falles, que, que vinga més gent a collera a veure les falles, que siga més popular, que, que la gent disfrute més les festes? Personalment crec que no. Personalment crec que per al que és faller, per als que som membres d'una falla, és el mateix per a nosaltres les falles continuen sent el 16, el 17, el 18 i el 19. Uh -huh. I, I igual tenim que siga dilluns, dimarts, que dimecres. Per al turisme i tot això que volen vendre-nos, doncs pues, pues possiblement sí, però realment en Cullera, la Junta Local Fallera de Cullera i les falles de Cullera, no tenim ningú benefici per part de ningú perquè les falles siguin en fin de setmana. Entonces, realment trobo que que, que sí, per al poble de Cullera pues, pot ser interessant, que vindrà que més que gent, eh? els hotels estaran a tope, els restaurants estaran a tope, però mai no s'agrairan a les falles. O sigui, sea, serà, doncs pues, sí, una, un, un puente genial, uh -huh. però no serà per gràcies a les falles, serà perquè ha sigut el pont de les falles. Però sense agrair-nos a nosaltres absolutament, absolutament res en, entre el col·lectiu Faller local, què opineu d'aquest tema que sí que s'ha parlat molt en aquest últim any de, de traslladar el festiu del, del dia de neu? Te torno a dir el mateix. O sea, el, fallers... els pues, fallers en general ah. opinen que, que Sant Josep ha de ser el dia sí. de neu, siga el dia que siga. Inclús en la Junta Local ho hem votat, això, este, este, este exercici, com, uh -huh. com el tema ha estat ahir, uh -huh. i algun dia sabem que, que algú vindrà cara a la Junta Local Fallera de Cullera a dir-nos què opinen les falles de Cullera. Teniu a replegar de... aquesta opinió hem arreplegat l'opinió de les falles. Les falles, les 15 falles, votaren a favor de que es mantingueren les tradicions. I te torna a repetir el que t'he dit en la pregunta anterior. O sea, realment per a les falles mos és completament intrascendent que ho canvien o no. Uh -huh. Es pot beneficiar algú, però des de l'ho a les falles de Cullera no mos afectarà perquè fins avui no hem recibit ningú tipus d'ajuda de l'associació d'hostaleria ni de ningú semblant, ni de turisme ni de res d'això. Mm -hmm. Parlem un poc de les activitats esportives i culturals que heu celebrat fins ara. No sé si vol parlar... Paco, comenta'ns un poquet com, has, com han estat un poc les activitats, un poc la participació, eh, sobretot en concret en quant al concurs de teatre, com està la participació i el nivell de les obres que s'han presentat. Bé, pel que fa al concurs de, de teatre, la participació ha sigut de 11 falles, ha sigut una participació, jo crec que, que acceptable, de les 15 comissions 11 és, és pràcticament un èxit de participació. Sí que és veritat que des de que hem canviat el format i estem fent-lo conjuntament amb l'Ajuntament, amb la, el concurs de la Regidoria de Cultura, eh, pensem que, que aquest concurs ha millorat i també d'alguna manera està, està tenint una millor acceptació per part, per part de, de, la majoria de les comissions, no de totes. I en, pel que fa al nivell, realment jo crec que cada any va superant-se. El, el concurs de, de la Junta Local Fallera, començat fa 26 anys, en un format molt diferent del que estem vivint actualment, amb obres molt més, molt més paregudes al Sainet, de lo que està fent-se ara, i realment a aquest nivell les falleres i falleres de Cullera han fet que, que, puja, que pujarà cada vegada més i que inclús a data d'avui doncs, siga, siga un concurs amb una acceptació per part del públic també de Cullera molt, molt, molt bona. I en quant a les activitats esportives, bona participació en general? De... Les activitats de les falles... esportives que fem durant l'any, el que passa és que ja fa un parell d'exercicis que els propis delegats d'esports de cada comissió van decidir eh, organitzar només aquelles activitats que tingueren una acceptació per part de les pròpies comissions, és a dir, tota aquella activitat que no reunís almenys a un 50% de, de les falles de Culleres, és dir, que participen almenys 8 falles, no s'han celebrat, perquè eh, no, Estarem perd un poc la gràcia no? el, el tema de... El tema de, de, de que participin totes les comissions, el, el fer un poc d'ambient, i per això totes les activitats que s'han celebrat en guany pues, han tingut una acceptació molt bona. Jo destacaria sobretot en el tema esportiu, pues, eh, sempre hi ha algunes que, que falla alguna comissió, i en el cas del, del concurs d'Enigma, que és un, una activitat pues, realment jove, diguem, en guany han participat les 15 comissions. Vull dir, és una cosa que poc a poquet hem anat consolidant i que les falles estan, estan responent. Mm. I aleshores, des de Junta Local, el que fem és pues, fer complir la voluntat de les falles i, i que celebren aquelles activitats que realment tenen una acceptació majoritària com són les que s'han fet en guany. Mm. Parlem ara dels premis dels ninots indultats que es van a atorgar la setmana passada. En guany, eh, pel que fa a la secció especial, en infantil sí que ha coincidit que el premi de la secció especial eh, s'ha portat el premi el millor ninot indultat infantil, però en les grans no, no ha passat el mateix, no ha coincidit que com, ha, com ha agafat això el, el, els fallers de, de Cullera. No sé si voleu parlar dels dos. Jo m'imagino que tens? bé sempre que que parlem de premis és una cosa tan subjectiva que realment no pots tampoc eh, dir una una afirmació taxant, no? Eh, aleshores jo crec que en el tema dels ninots sí que és veritat que estem o oh, bé que associem sempre eh, la secció especial uh -huh, serà... al, al premi uh -huh. del ninot indultat. I el jurat que ha vingut en guany, és un jurat que ens envien des de des de Junta Central no ha, no ha cregut el mateix. En, en, les falles infantils, o en els ninots infantils sí, però en, en, els ninots grans ha cregut que el millor ninot o el ninot per a indultar era el de la secció primera. cada un i cada fallera que li preguntes tindrà una opinió i hi ha gent que, que, que li pareix molt bé que s'hagi donat un premi a eixe no. hi ha gent que no ho veu tan bé, si parles amb les falles implicades per suposar tindràs versions de tot tipus, uh -huh. però jo el que crec és que, que al final eh, quan acceptes unes bases uh -huh. i acceptes el, la decisió d'un jurat, pues has de, has de comptar també en què pots endur-te aquest tipus de, de sorpreses entre cometes, perquè no és el que tot el món està acostumat. Però sí que és veritat que els que nivells dels ninots pues està així per a, per a poder-lo veure, estarà exposat en les falles durant els tres dies de de la nostra festa i que tothom pot acostar-se i pot valorar per si mateix si la decisió creuen que és acertada o no. Mm -hmm. eh, Quique, què, què opines d'aquest tema personalment? Doncs pues personalment opino exactament el mateix que, que, que Paco. O sea, nosaltres designem un jurat, li diem quines són les bases que tenim en, el, en la Junta Local Fallera de Cullera per, per, per otorgar aquests premis, s'han de seleccionar tres ninots, que són els tres millors ninots de cada una de les seccions, tant en gran com en infantil, i d'aixòs tres, perdó, el jurat ha de decidir quin és el millor. No és la primera vegada que, no que un ninot de primera s'emporta el ninot indultat per damunt d'un d'especial. Pues bueno, són coses estem jugant i això és un joc i, i, i correm el risc de, de que passen aquestes que te toqui, coses. O no pots guanyar o pots no guanyar i en aquest cas pues mira, guanyar el nivell de primera i, i, i uh -huh. tenim que considerar que els premis estan ben, ben donats. Uh -huh. Eh, suposa que els membres de, de Junta Local Fallera estareu ja ultimant els preparatius dels, dels actes que queden per celebrar, els, els actes que organitza Junta Local, com són danses, eh, la nit del baix, l'ofrena... M'agradaria un poc que ens explicareu com estan els preparatius de tots aquests actes i si hi ha alguna novetat destacada en quant a, a la Bé, celebració. Eh, en quant al que és la programació dels actes, la novetat seria el, el canvi de data de les danses a les falles, que en es farà el divendres, divendres dia 15, i, i s'ha cregut convenient per part de la, de la colla Pas Pla de Cullera i, i l'Escola Municipal de Tavall i Dolçaina, que són els que han col·laborat i els que, i els que faran aquesta activitat, s'ha cregut convenient tant canviar la data, que abans es feia un diumenge d'esprà, on hi havia menys gent al carrer i també estava més lluny de falles, apropar-la més al que és el dia de la planta i a més variar el recorregut. Variar el recorregut es ballarà pràcticament en el doble de llocs del que venia fent-se habitualment, molt més prop de totes les comissions, ha intentat fer-se un recorregut que estigui molt a prop de totes les comissions, el dia 15 és un dia on en totes les falles n'hi haurà gent, uh -huh. i això és l'activitat que més novetats presenta pel que fa al programa de festes dels 4 o 5 dies que ens queden per davant. En quant a la resta, tenim la nit del Baes, el dia, el dia 16 per la nit, en quan comencem des de, des de la falla al Raval fins a la falla Raconet, comencem a les 9 de la nit i el format serà el dels últims anys, anirem recorrent totes les falles sense cap paró uh -huh. intermig, i després, els tres dies de falles, les activitats, pràcticament tothom les té ja molt assumides, que és el primer dia un poc més de mareig, la visita dels jurats als monuments de matí, que és un, el que un poc costa més de planificar, perquè són sis jurats a l'hora qualificant i després fer tota la, tota la recollida de documentació, l'entrega de premis al mercat com es fa tots els anys, que és un dels actes jo crec més, que més ens agrada a tots els fallers de Cullera uh -huh. i després hi ha ja el tema de, de l'ofrena. A nivell col·lectiu serien aquests els actes que queden per, per, per dur a terme i pràcticament la programació és, és idèntica a anys anteriors i la col·laboració de les falles pues, doncs, també també és molt bona perquè tothom ja sap què és el que té que fer, on té que anar i, uh -huh. i els horaris i tal. Ja uh -huh. per últim sí que m'agradaria que ens llançareu un, un desig per a aquestes falles de 2013. Qui que tu que demanés a aquestes falles? Lo típic seria Lo típic dir típic que, no, que no, ploga, que no, que no a banda. Això, però bueno, ja tenim els pronòstics ahí en internet per poder-los comprovar, per això que, que, que tindrem un poc de sort. Però bueno, el desig sí que és que, pues, que tinguem la festa en pau i que, que no passi ninguna desgràcia, que tinguem tots coneixement, a l'hora d'eixir, a l'hora d'estar de, de, de en els casals, a l'hora de beure, a l'hora de participar en els actes, a l'hora de tirar coets, està en uh -huh. guany molt, sí, molt de moda molt i, i molt, molt, molt molt restrictiva, per com tu has per dit, uns. la normativa nova de coets, o sigui, sea, no ens ho hem d'agafar com a broma perquè el dia menys pensat tindrem un disgust mm -hmm. i aquest dia serà quan ens donarem compte de per què es fan les coses, o sigui, sea, les coses no es fan gratuïtament, quan hi ha una normativa és per, per alguna cosa, els casals tenen la seva normativa, els barracons tenen la seva normativa, els coets tenen la seva normativa i el tema de de, de substàncies com el i demés, doncs pues tenen la seva normativa i, i així estem els adults per fer-la complir i per donar exemple als més menuts. Mm -hmm. Entonces, d'aquest civisme, bueno, de, de, de desitjar a tots que passen unes bones falles i que, i que no parem ahir, o sigui, sea, que les cremem però que no parem, que l'any que ve seguim endavant perquè segur que va ser un any més dur que, que el que tenim. Ja pronostiquem. Perquè, per perquè sí, les coses, les coses no estan fines, com per anar tirant uh -huh. flors, entonces, pues, que tinguem paciència, que tinguem voluntat de seguir i que entre tots fem que, que, la ja festa fallera en Cullera, que, que, que no s'acabe i, i aguantem a que vinguin uh -huh. mi, millors temps, uh -huh. efectivament. Paco, un desig. Uf, ja no sé què afegir. <laughs> bé, a part de, de sobretot, que el que, lo que queden de falles del 2013 pues, passen bé per a tots, que no hi hagi cap problema ni tinguem cap inconvenient més allà dels meteorològics que d'això sí que no podem manar, però que, bueno, que les comissions siguin conscients i, i es desenvolupi tot segons el plan previst i hi, hi ha molta diversió. També m'agradaria desitjar que, que el dia 20 de març augmentara molt el número de fallers. Aumentarà molt el número de fallers perquè les falles són un motor econòmic també de cullera. Vull dir, si en, si en el pressupost de totes les falles de cullera entren 600 o 700.000 euros, jo no sé si estic dient una barbaritat o no, crec que no, tots absolutament tots ixen, vull dir, no es queda cap remanent i, i la majoria recauen en Cullera, el 90% a lo millor van a parar a a, a treballadors, a negocis, uh -huh. Uh -huh. a empreses de Cullera. Aleshores jo el que voldria és que que la gent també s'apuntara a la falla per a col·laborar d'alguna manera a que a que a impulsar aquesta economia econòmica que... de, del poble uh -huh. pugui anar avant. També és una bona manera de uh -huh. de col·laborar fent festa però també ajudant al poble. Pues molt bé, moltes gràcies Paco, Quique, gràcies per atendre'ns, ha sigut tot un plaer parlar amb vosaltres i esperem que es complisquen tots aquests desitjos. Bones falles. Moltes gràcies, bones falles. A vostès també desitjar-los molt bones falles.